Viladecans rep el seu campió paralímpic amb els braços oberts. Compte! Potser el redactor ja estava pensant en el cap de setmana. Jo crec que un bon titular hagués sigut, per exemple, Viladecans rep emocionat el seu campió paralímpic, això estaria bé. Viladecans a flor de pell amb el seu campió paralímpic. Si aquest redactor tenia ganes de jugar, anem a jugar. Viladecans es deixa arrencar un braç per rebre el campió paralímpic, però no és el recomano. Per favor, home, no, aquest no. Aquest no. Recomano, els que jo he dit, Viladecans rep emocionat o Viladecans a flor de pell amb el seu campió paralímpic. I fins aquí el curs d'ètica periodística del Safareig. Ja. Viladecans rep el seu campió paralímpic amb els braços oberts. Compte! Potser el redactor ja estava pensant en el cap de setmana